Desde este punto y por última vez, he comprendido que no hay vuelta atrás. La linterna está fallando, al igual que mi determinación. Puedo oír sobre mí las criaturas del mar que, con sus cantos, prometen el regreso de las gaviotas. I així comença el capítol 3 de Dear Esther. Com recordeu, el capítol 2 ens vam tirar per aquell forat i hem caigut. Aquí hem vist que la llanterna s'acaba de trencar i, molt important, acabem d'escoltar com respira el nostre protagonista, el nostre personatge, i semblava, no està molt clar, però semblava la respiració d'un home, d'una persona adulta, d'un home. Seguim veient les mateixes espelmes que ens va deixar el fantasma. Recordem que Jacobson va estar per aquí buscant aquests fongs aquests fongs fluorescents i deixant pintades a veure com està la cova. No tenim llanterna, per tant ens haurem d'il·luminar com puguem, però com podeu observar, els fongs aquests fluorescents creen moltíssima llum. També formació d'estalactites per tota la cova, estalactites i estalagmites. Tornem a veure dibuixos de neurones, els fongs aquests que també havíem vist en alguns moments de la illa, la pintura com si hagués estat pintant molt ràpid. La cova, aquest capítol, el capítol 3, l'he jugat diverses vegades per veure com es genera l'entorn, d'aquí que hagi trigat tant en pujar aquest vídeo. I la veritat és que m'ha sorprès perquè realment no varien masses coses, és a dir, és un dels capítols amb menys coses per veure. Sí que és cert que és un dels més macos, visualment és bestial, però a nivell de coses per trobar hi ha molt poca cosa que comentar, per tant potser ens el passem molt ràpid. Tanmateix, per mi el capítol 3 és el que més informació ens dona sobre el que ens ha passat, així que és important jugar-lo i mirar sobretot molt bé una part concreta que veurem més endavant, no? Com podeu veure, tots els fongs aquests estratègicament col·locats perquè puguem veure, creen moltíssima llum, vull dir, no us preocupeu per quedar-vos a les fosques. I també sobretot fixeu-vos, acabem de passar d'una zona amb il·luminació verda a una altra amb il·luminació blava, vermella i groga per culpa de les espelmes. No hay otra dirección, otra salida de esta autopista. Al pasar por este cruce, te vi esperando a un lado de la carretera, con una última copa en tus manos temblorosas. El narrador acaba de comentar alguna cosa d'un cruce, ja ho sabem, el cruce de Sanford, el creuament de Sanford, que és el que comenta a l'inici del capítol 2. Sabem que allà va passar alguna cosa, encara no sabem exactament què, però amb totes les peces del cotxe sabem que és alguna cosa relacionat, òbviament, o amb un accident de cotxe o que va passar alguna cosa amb els cotxes. Seguim veient un tou de diagrames elèctrics, aquest cop magnificat, vull dir, tota la paret està plena de diagrames elèctrics, i veiem això. Això d'aquí és la formació de pedres del capítol 2, la que hi havia davant del refugi, i m'he estat mirant mapes i és també l'esquema, això d'aquí són rotondes i són tots els punts, totes les carreteres que arriben fins al creuament de Sanford, d'acord? És a dir, la formació de pedres que vam veure i aquesta figura d'aquí és el creuament de Sanford, tot envoltat de diagrames elèctrics que m'ho he estat mirant. Això d'aquí són són capacitors, plaques planes, coses d'aquestes. Seguim veient dibuixos del que semblen ser virus. La forma aquesta d'aquí és la mateixa que la de la formació de pedres, fa com una espècie de cor però sense la punxa, algo semblant a un cardioide. Més diagrames elèctrics, aquest cop un circuit molt més complex amb resistències, bombilles i de tot. Un altre diagrama elèctric, molt més gran, vull dir, com podeu veure, tot està centrat amb les pintades. Aquí Jacobson es va estar molt de temps pintant. Una altra neurona, més diagrames elèctrics, tot diagrames elèctrics. L'aigua està especialment tèrbola aquí, però no cobreix gens.
també és una curiositat. És com si estiguessis visitant un museu, anessis per aquí, anessis mirant tot el que s'ha pintat amb molta rapidesa, amb molta velocitat. Si us fixeu, tot el terra està tacat per pintura, com si s'hagués fet molt ràpid. La paret, els dibuixos no estan tan ben definits, hi ha taques, hi ha gotes per aquí. Tot com si s'hagués fet molt de pressa, d'acord? Un altre diagrama químic, més diagrames elèctrics d'un generador, d'una toma de tierra, d'una entrada de terra, més diagrames elèctrics. Està tot completament 360 graus, si us heu fixat. Tot està completament ple de diagrames elèctrics, diagrames químics, dibuixos de virus, de neurones, de bactèries. Després la forma aquesta del creuament, la forma aquella del creuament. A més, es van repetint, no sé si us heu fixat, mira, un altre cop la toma de tierra, el d'això, tot això s'ha anat repetint tota l'estona. Per tant, són elements concrets, elements electromecànics concrets, que es van repetint tota l'estona i estan pintats de la mateixa manera i en llocs molt concrets. És a dir, Jacobson ens vol dir alguna cosa amb aquestes pintades, alguna cosa que òbviament ara descobrirem, I ara molta atenció. A foros i a llocs d'aquests diuen que aquí dalt, amb aquesta cascada que esteu veient, es veu el fantasma. Jo no he pogut veure'l, vull dir, costa un tou de veure, però intentaré aproximar-me amb el zoom, a veure si es veu, si alguna cosa s'allunya. Jo no ho veig, vull dir, simplement no ho veig. Vale, arribem aquí. Com podeu veure, 0 camins, per aquí és per on hem pujat, llum blava, hem passat per verd, vermell, blau, i arribem aquí, 0 camins, i ens trobem amb això de... Si us hi fixeu, això d'aquí és una cara, ull, nas i la boca rient. S'ha parlat molt sobre la simbologia d'aquesta cara aquí, observant-se directament, mirant a veure què és el que farem ara. Únicament tenim una opció, que és llançant-nos. I tota l'aigua que està omplint aquesta bassa d'aquí prové precisament de la cara, que sembla que estigui plorant, però també sembla que estigui babejant. Hi ha gent que diu que aquesta és simbòlicament, òbviament, la cara de la mort, del dimoni, d'algun ésser, del fantasma. Hi ha gent que diu que això és una representació del fantasma que ens ha estat seguint, que vol observar una mostra de fe, és a dir, com ens tirem sense saber quan cobreix aquesta aigua. Vull dir, penseu en un moment que ara, per exemple, jo ara em tiraré, però imagineu per un moment que això fos poc fondo. Ja heu vist que l'aigua, quan estàvem mirant aquella espècie de museu natural amb les pintades del Jacobson, cobria molt poc, però tot i així es veia molta hèrbola. Per tant, existeix la possibilitat que jo ara em tiri i em rebenti contra el terra. De totes maneres, és l'única sortida. I aquesta cara vol veure, a veure, què fem. D'acord, és que s'ha ficat la barra de menú, no sé per què, suposo que per la gravadora, que haurà detectat el mouse. D'acord, doncs el que us deia és estar mirant, així que només tenim una opció, i és saltar. I com podeu observar, ha passat alguna cosa estranya. Vull dir, hem saltat i estem sota l'aigua, però no ens estem ofegant, no s'ha tornat la pantalla en negre, no han sortit aquelles imatges estranyes que hem vist quan ens hem ficat al mar, i no ha sortit la veu que ens diu que tornem. És a dir, no només no ens estem ofegant, sinó que tampoc ens està salvant ningú. I això ja a mi em va donar què pensar aquí, vull dir, sota l'aigua no hi ha absolutament res, ho he estat mirant que no es generessin objectes ni res, no hi ha res. Quan vaig arribar aquí, vaig arribar a la conclusió de que l'única aigua que ens afecta de la manera que us estic dient, l'única aigua que ens fa aparèixer aquella cinemàtica és l'aigua del mar. I la raó per la que passa és perquè estem confinats en aquesta illa. Però aquesta aigua no ens pot portar a cap lloc, no ens pot permetre escapar. Per això no passa res, per això ningú ens diu que tornem.
I la raó per la qual no ens ofeguem és que potser ja estem morts. Val? Vull dir, jo vaig arribar a aquesta conclusió el primer cop que vaig arribar fins aquí. Vull dir, penseu una mica, les portes del cotxe, el creuament de Sanford, ara l'aigua. Després el fet de que caiguem d'on caiguem, sempre hi haurà la veu que ens diu que tornem. Jo vaig arribar a la conclusió de que ja estem finiquitats, de que ja estem morts i que per això no podem tornar a morir. Simplement apareixem un altre cop abans de realitzar l'acció que ens ha portat a morir per segona vegada. Bé, hem sortit de l'aigua i ara pugem. Si us fixeu, fins ara tota l'estona hem estat baixant, val? Hem arribat fins aquí i ara, per fi, sembla que pugem. Val? És com si haguéssim descobert alguna cosa, si haguéssim descobert alguna cosa i ara comencéssim la nostra ascensió. Un altre cop, il·luminació blava. Aneu-vos fixant amb el codi de colors, val? Però no sé si us heu fixat, a les zones blaves no ha sortit cap d'això, cap frase del narrador. A les zones verdes tampoc, però a la zona vermella, és a dir, la zona il·luminada amb espelmes, sí que ha sortit. Ara arribem aquí, no ens permet anar cap allà, per tant, tornem a encendre. La il·luminació una meravella, vull dir, ho he dit molts cops, però és que realment sembla que el terra estigui mullat. Formacions rocoses, moltíssima llum entrant, suposarem que això d'aquí és, no sé, o l'exterior o alguna cosa per l'estil. I ara estem en el mateix punt d'abans. Ara hem, com per dir-ho d'una manera, sortit per una de les comissures de la boca. Nosaltres hem arribat per allà i ara farem tota la volta fins a arribar a la zona d'espelmes. Terra molt erosionat, tot completament mullat, degradat per l'efecte de l'aigua, per la seva cinètica i la seva potencial. Com si hagués passat moltíssim temps. Aquesta formació no és recent, ha passat molt de temps. Jo quan vaig arribar aquí per primer cop vaig pensar que això era sang, però no, és òxid, és a dir, això d'aquí sembla que sigui verd perquè és coure i això sembla corrosió del coure, l'òxid, no és sang. I trobem una altra espelma, per tant estem seguint el camí que ha fet Jacobson. No sabem si d'anada o de tornada, però nosaltres l'estem seguint. Els fongs ens van il·luminant i ara fixeu-vos, perquè des que he entrat això s'ha anat fent cada cop més i més i més estret. Moltíssims fongs i ara ja directament ens hem d'ajupir per poder passar. Això el que marca és un punt d'inflexió dintre de la història. El que ens està dient és que fins ara teníem, és a dir, crèiem en algunes coses, hi ha un punt d'inflexió, anem amb precisió fins a un punt concret, tornem a veure a la paret reflexos d'aigua, de llum, y arribem fins aquí. Estoy experimentando mis propios últimos estertores. La infección de mi pierna es un oleoducto que drena ponzoña negra del interior de mis huesos. Engullo puñados de diazepam y paracetamol para permanecer consciente. El dolor fluye a través de mí como un mal subterráneo. Vale, hem escoltat el narrador, ja sabem que tenia la cama destrossada perquè va caure per un precipici i tot allò. I ara ens està dient que se li ha infectat, que està traient pus negre per la cama, és a dir, que té una infecció molt bèstia. Hem vist que ha passat alguna cosa per allà. No sé si ho fixeu, un objecte. Anem a seguir-lo, mentrestant vaig comentant-ho del narrador. Ara ja no hem de tenir por de l'aigua, vull dir, dona igual que ens fiquem, podem nedar tranquil·lament perquè no és el mar. Bé, el narrador ha dit lo de la cama. L'aigua ens ajuda bastant, hi ha corrent, ens ajuda a arribar fins al nostre punt. Salto aquí. I aquí veiem això.
que són vaixells fets amb notes, els vaixells de paper, fets amb notes semblants a les que hi havia el refugi, el far i a tots aquests llocs. Això d'aquí és un element visual, és narrativa visual, i no sé si us heu fixat, però el vaixell ha anat de dalt i ha caigut cap aquí, se l'emportava la corrent, i el narrador ens acaba de dir que la seva cama està suporant, o dit d'una altra manera, que li queda pocs moments, és a dir, li queda poca vida. Vull dir, la infecció se li ha propagat, està mastegant diazepam i paracetamol, que són medicaments veritablement forts. D'aquí les medicines que van veure al refugi. És a dir, el narrador està a punt de morir. Segurament el cos que van enviar, ja ho vaig dir al capítol 2, el cos que es va enviar a la clínica mèdica va ser el del narrador, que va morir per culpa d'aquesta infecció. Tornem a veure un diagrama elèctric, i el que vull dir amb això és que la seva història se l'emporta a l'aigua. Se l'emporta a l'aigua. Això d'aquí podria ser, per exemple, el diari personal. Hem vist que hi havia diversos diaris personals escrits durant tot el trajecte que hem fet nosaltres per la illa, i això és simplement això, és una metàfora, és a dir, la seva història se l'està emportant l'aigua. Més endavant, un altre pot de pintura, aquí el Jacobson va estar pintant. Més endavant entendrem en profunditat què vol dir també els vaixells. Ara de moment és simplement això, vull dir, és un element visual, l'hem de tenir present, òbviament. És important dintre de la història, és un element que ajuda a entendre algunes cosetes. I ara, si em permeteu, intentaré anar a la zona on ha aparegut el vaixell. Jo considero que és lògic intentar saber si algú l'ha llançat o si ha aparegut així màgicament. I sobretot si hi ha alguna desembocadura i coses d'aquestes. De moment ja no té molta pinta perquè hi ha estalagmites i estalactites per allà per un tubo, més diagrames elèctrics, un altre pot de pintura. Si teniu... Jo ara perquè estic gravant i tinc els gràfics bastant reduïts, però si teniu l'entorn gràfic, és a dir, els gràfics del joc al màxim, cada un d'aquests cristalls està il·luminat de color blau i creant aquí una escena que és bestial. No sé si us heu fixat que formen com una espècie d'arcs. Vull dir, ara no, perquè està desactivat, però si estigués activat això seria magnífic. No ho activo perquè m'explota l'ordinador. Ojo quan us fiqueu a l'aigua perquè aquí hi ha corrent. Deixa'm pujar, noi. Intentaré anar més cap endavant, perquè m'interessa pujar... Ja heu vist que jo està tancat, vull dir, el vaixell ha aparegut màgicament, com moltes de les coses d'aquesta illa. Hi ha corrent, i aquí abans, quan havia vingut, hi havia com una espècie de niu amb ous, com els que havíem trobat al refugi, i aquesta fotografia. És una altra ecografia. Jo quan vaig arribar hi havia una ecografia del que semblava ser un crani. Això no sé ben bé què és i no sé quina part del cos és, però es veuen diverses taques, de manera que jo suposo que la persona a la qual se li va fer l'ecografia tenia fragments d'alguna cosa. No sabem si ferro, pedra, potser són pedres al ronyó, no ho sabem, potser era un ronyó. Però en qualsevol dels casos no sembla una ecografia plana, no sembla l'ecografia d'una persona que estigui sana. Seguim veient diagrames elèctrics, i ara com podeu veure hi ha moltes coses que es van tancant per si soles. Seguim amb la nostra ascensió, ara estem començant, és a dir, hem començat sense saber res, cada cop sabíem menys, hem anat baixant la confusió, i ara anem entenent coses. Anem pujant, anem veient coses, se'ns està comunicant el que va passar. Seguim amb els mateixos temes, l'arbre de la vida, és a dir,
tota l'estona s'ha estat repetint el mateix, ens va donant detallets, i ara és el moment, és a dir, ara és quan comencem a unir totes les peces, val? Neurones, ecografies, peces del cotxe, el creuament de Sanford, un altre cop temes mèdics, les pedres al ronyó, el narrador, Paul, Donnelly, l'Esther mateix, tots aquests cristalls, els diagrames elèctrics. No se'ns permet pujar directament, val? Aquí hi ha una barrera invisible, i ens torna cap endarrere, però sí que ens permeten anar cap aquí. Tot recobert de cristalls. Este no puede ser el pozo al que arrojaron las cabras. No puede ser el vertedero donde acabaron las partes de tu vida que no ardieron. No puede ser la chimenea que te entregó a los cielos. No puede ser el lugar donde lloviste de nuevo para fertilizar la tierra y hacer crecer pequeñas flores en las rocas. D'acord? És a dir, un diàleg amb negatives tota l'estona. No pot ser el pou on hi ha les cabres, no pot ser el pou on vas plorar, on van sofegar els teus records, on vas no sé què, pa. Si us fixeu, és un pou, val? Vull dir, ni més ni menys, sembla una piscineta, també aigua molt tèrbola, molta reflexió, no es veu al fons, però, val? Es veu com aquesta espècie d'obertura, que és ni més ni menys que el cel. Fixem-nos que per tot el voltant hi ha moltíssimes monedes, val? Monedes que no sabem ben bé d'on són, val? Són una cara d'una dona, val? Com quasi tots els llocs que tenen reina. Podrien ser monedes angleses, tot i que les monedes angleses són pentagonals, hexagonals i coses d'aquestes, val? Hi ha moltíssimes monedes. Tot al voltant d'aquest pou és ple de monedes, val? Com un pou dels desitjos, com si algú hagués estat llançant monedes des d'allà dalt, demanant desitjos, demanant que es complís alguna cosa. Però què passaria si em llancés a l'aigua? Vale? Òbviament no ens ofegarem. Tot el pou també és ple, per dintre de l'aigua també és ple de monedes i coses d'aquestes. Aigua molt tèrbola. Res més, vull dir, no hi ha cap objecte, ja us he dit que es generen molt pocs objectes, però fixeu-vos amb la vista, vale? Sembla que sortissin cap al cel, val? Vull dir, simplement això, saps? La imatge aquesta, val? La il·luminació directa del pou, és a dir, com si algú hagués estat demanant desitjos, com si estigués demanant que passés alguna cosa, val? Altre cop, il·luminació blava, important. I il·luminació groga. Veiem espelmes i veiem un nou element, ja ho vam veure al vaixell, però ara veiem frases i tota la cova completament plena de diagrames elèctrics i químics, val? Com si fos una bogeria, com si fos una obsessió, com si estigués passant alguna cosa. I fica Behold, Damascus is taken. Vale? Ojo, ojito, val? Això s'ha fet amb moltíssima pressa, mireu la de lloc, mireu com ha canviat la música. Tot és com una espècie d'ascens cap al coneixement, d'ascens cap a la bogeria total, vale? Tot és absolutament ple de paraules com Damascus, tot està interrelacionat, fixeu-vos, diagrames químics amb el creuament de Sanford, amb tots els diagrames mèdics, amb les neurones, tot completament connectat, amb números, amb xifres, amb coses, vull dir, Taken, Damascus is taken, Damascus per tot arreu, alguna cosa va passar a Damasc i ara ja sí ens estem acostant al clímax de tota aquesta història. Vull dir, fixeu-vos en com estan totes les parets, fixeu-vos en tota la distribució, ens tornem a ajupir però seguim pujant i acabem amb la frase Away from being active. Vale? Seguirem pujant. And it... aquesta no es veu massa bé. And it... Scale o algo per l'estil. Scale be a renews need. Sí, no? Need. Bueno, no sé.
Les frases aquestes us les heu de mirar en calma perquè costa moltíssim de llegir. Fixeu-vos que la pintura està correguda i moltes lletres no es poden llegir massa bé, però si us fixeu són frases, són oracions d'aquestes bastant pam, vull dir, te la deixo anar aquí i interpreta el que vulguis. Damascus is taken, behold, Damascus is taken i totes aquestes coses. Després hem vist la de l'Acti, és a dir, com si t'estigués dient que no estàs viu ja, coses d'aquestes, és a dir, Jacobson ens està donant informació. Per tant, Jacobson era conscient de la seva condició, va arribar fins aquí, va veure alguna cosa va passar, i potser ens toca a nosaltres ara també entendre què és el que va passar. Hem vist tot el coneixement, hem vist les 3 oracions, hem vist que ràpidament ha canviat i ha deixat d'haver-hi coses, i arribem fins aquí. Hi ha plantes, hi ha aigua, i deixem de pujar. I ara ve, si no m'equivoco, el moment en el que se'ns confirma tot. Per tant, som-hi. Tota l'estona anem baixant fins que pugem. Trobem una altra entrada amb aquesta cascada que sembla la cascada on estava abans el fantasma, però no, és una altra cova. Tot ara molt més ample. Fixeu-vos en la progressió, abans anàvem pràcticament ajupits, ara anem amples, anem bé, i ens trobem una cascada, moltíssima més aigua, i d'igual manera que abans vam ficar Ax 220, vale? I de moment ve el que anava dient, vull dir, només tenim un únic camí, igual que abans, i aquest cop major profunditat. I ara és quan s'entén tot. S'acaba d'escoltar un cotxe derrapant. Aquesta part sí que varia, això sí que muta, d'acord? Vull dir, jo abans he arribat aquí i hi havia 2 cotxes estrellats, i ara el que veiem és una camilla i les mateixes peces del cotxe que hem vist abans, llantes, rodes, el tubo d'escape i diverses monedes, una bossa de sang, una taula mèdica, una taula quirúrgica amb més monedes, i allò d'allà. Això d'aquí que ens indica que és el creuament de Sanford. Val? Aquesta part d'aquí és infinita, vull dir, podem romandre aquí tant de temps com vulguem. Simplement és això, vull dir, algo tan simple com tu arribaràs aquí, et donarà una imatge de bones a primeres, el creuament, vale, indicant-te que aquí va passar el que estàs veient, i o bé surten 2 cotxes estrellats, o bé surten 2 cotxes parats, o bé veus això. Val? Bueno, em sembla que hi ha més variacions, però bàsicament, què vol dir això? Vol dir que aquí la vas palmar. Fixeu-vos com ha canviat la música. Val? Vull dir, acabem de descobrir què és el que ens va passar. Vam morir al creuament de Sanford. És a dir, estem morts. No sabem, bueno, sí que sabem què va passar, val? Vull dir, recordeu, penseu un moment, Paul mirant el retrovisor, el narrador estava borratxo, la música ha canviat, estem morts, d'igual manera que el narrador
I tot el que hem estat vivint, tot això d'aquí, no és real. Som un fantasma. Vale? Paul anava mirant pel retrovisor i el narrador anava borratxo. Es va produir un accident, vale? Es va produir un accident de tràfic i com a conseqüència d'això nosaltres vam morir. El narrador no és que anés cap a un refugi, simplement és que va arribar a l'ambulància i va intentar salvar-lo, però estava infectat i al final va acabar morint. Veiem un altre cop el mateix pou per al que hem pujat. I Paul anava opinant pel retrovisor, i aquí acaba el tercer capítol. El quart capítol ja arriba a la culminació de tot, ja s'acaba el joc, així que millor ho deixem aquí. Més endavant explicaré tot el que ha passat i ja estarà.